aquesta xerrada sobre el protocol a la taula. Endavant. Aprendre a parar la taula pels dinars tradicionals en aquesta època de l'any, com ara Nadal, Sant Esteve o Cap d'Any. El grup de dones de la banda va organitzar una xerrada sobre protocol nadalenc a càrrec de Xavier Martínez sota el títol Protocol a taula. Així, el dilluns a la tarda es van tractar temes sobre el comportament durant l'àpat i l'etiqueta a la taula. No és per peresa, sinó a vegades és per falta de confiança, i és que tot té una lògica, i aquesta lògica hi ha que reforçar-la, perquè clar, canvia molt d'una taula que estigui a mig parar que estigui correctament parada, no? O sigui, vull dir, si està a mig parar al començar, el que està és una mica descol·locat, i si està col·locat tot du la seva seqüència i segueix el seu protocol. També es va parlar sobre el guarniment propi del Nadal a la taula. La xerrada va tenir lloc als locals del carrer Remullà. L'acte ha comptat amb la col·laboració del Centre Cultural, Esportiu i Recreatiu de Vandellòs i l'Ajuntament. O francesa, és igual, no ens importa.